Parlem molt bast. Tots ens entenem, cada un té el seu dialecte. Sols gasten els tractors. Tenim altres vehicles com cotxes o motos. No tenim internet. Tenim fibra. Estem tot el dia al bar. No té per què, també tenim altres alternatives com el senderisme o quedar amb els amics. Estem tot el dia rodejats de cabres. Vivim als carrers igual que a la ciutat, més tranquils i en l'aire més pur. Ens dediquem a sorejar. Sols alguns dels altres disfrutem dels amics pels carrers. Som uns paletos. Tenim les mateixes oportunitats. En els pobles només viuen iaios. No sols hi ha iaios, també estem nosaltres. I tu en el poble què fas? Tenim relacions socials properes i un entorn privilegiat. No tot són coses positives. Necessitem més mitjans de transport. Necessitem més recursos sanitaris. Millorar les infraestructures. Necessitem més opcions de treball. Necessitem alternatives d'ús. No canviaríem el nostre poble per res. Coneixeu el menjar tradicional del poble? De atzeneta, tortilla de arròs. Flaons de Morella. De Villafranca, el bolo. Pastissos i primes de Sant Antoni de tots els pobles. I per ací, quines festes hi ha? A l'hivern, Sant Antoni a tots els pobles. A primavera, l'onso a la mata. Estiu, les festes patronals, el pregó d'Atzeneta, l'aplec dels Porcs i Penyagolosa, la festa dels Quintos i cada 6 anys el celebra a Morella l'anunci i el sexeni. Voleu aprendre paraules típiques del poble? Fito, bona persona. Boní, que significa renyir. Rua, que significa bocadillo. Panella, que vol dir monyica. Perxi, que vol dir balcó. Si vas al territori, ballaràs. Una sopa, vomitar. Anar calent és anar borratx. El plaç de Villafranca, Ares i Benassal. La dansa dels llauradors, de Morella. Les habaneres d'Atzeneta i les madalenetes de Villafranca. El nostre entorn ens permet practicar esport a l'aire lliure. I disfrutar de la natura. Que tots i totes ens coneixem. Hola, què tal? Tenim un estil de vida tranquil. Cultura i tradicions! Festes del poble. Les nostres propostes són crear una pàgina web o compte d'Instagram per a promocionar o visibilitzar el que es fa als pobles. Fer grups d'acció local. Fer assemblees i consells de joves per donar la nostra opinió. Crear bústies per a suggerències. Iniciar-nos en la participació de les associacions, per finalment organitzar. Participar en les activitats organitzades. Fer unió entre pobles. Conscienciació del problema del despoblament. I una cosa que ens uneix a tots i que no podem oblidar és que... Volem viure en un poble viu i actiu!